la ciutat d'Hospitalet sap on va. I per aquest camí comptem, d'una banda, amb les administracions com la Diputació de Barcelona i per una altra, com no podia ser, amb vosaltres, els empresaris que avui estem aquí representats en aquest fòrum empresarial. Però abans que comenci jo, el que sí volia és agrair a la Diputació, sempre ens ha fet costat i ens ajuda a mantenir aquest fòrum que jo crec que és important per l'entorn de les empreses nostres del Baix Llobregat i Hospitalet. Jo soc un alcalde industrialista, ja us aviso, Jo soc una persona que creu que la indústria ha de ser un motor de futur d'un país i que els serveis de qualitat es donen a la indústria. Que si tens una indústria forta, tens un país fort i per tant, i ara veureu els exemples de les polítiques que desenvolupem a la Diputació que van molt vinculades a tot això. De 100 persones que estan inscrites al Servei d'Ocupació de Catalunya, 65 també ho estan als serveis locals d'ocupació. I les persones que utilitzen els nostres serveis el valoren amb un 8,5 sobre 10 i per tant ens falta poc per l'excel·lent. Aquestes 37.000 insercions són, al meu entendre, molt importants perquè, com us deia, el contacte de la xarxa de les petites ciutats dels territoris amb les empreses però també amb aquests dispositius fa que les nostres insercions siguin molt ràpides i molt eficients. Hem volgut fer, de manera molt especial, uns plans d'ocupació també que, a part de ser els clàssics, poguessin optar, sobretot en l'àmbit més metropolità, en mesures que es pugui fer un mixte, en què els ajuntaments i les empreses puguin fer, l'Ajuntament subvencionar una empresa, l'empresa també posar una part d'aquest pla d'ocupació i que el treballador no treballi per l'administració pública, treballi per l'empresa. Volem implicar les empreses en el desenvolupament econòmic del territori, per això és molt primordial per nosaltres. Només junts, Diputació, ajuntaments i vosaltres, podem aconseguir unes economies locals més resistents, més fortes i per tant volem estar al costat de les vostres inquietuds perquè amb això farem un país molt més fort.